festivals de música. El Centre Cultural de Cardedeu va presentar ahir els actes per al primer trimestre del 2015. A banda de les obres que representaran, aquesta temporada hi ha més novetats. El que hem fet és canviar el disseny, portàvem dos anys fent el mateix disseny, amb un llibret clàssic, i el que hem anat és a un llençol. Un llençol que en forma d'acordió es pot plegar, i sobretot el que hem fet, el gran canvi, és fer-ho trimestral. Abans el fèiem semestral i ara el fem trimestral. Hem reduït la quantitat de llibrets que traiem al carrer per poder fer dues edicions, una al gener i una a l'abril. Més que res, perquè ara podem treure una edició de que incorpora els tres mesos propers i de cara a l'abril entrarà l'abril, maig i juny, però això ens permetrà incorporar aquelles activitats que programem a última hora, cosa que abans no podíem fer. La programació arrencarà amb Pulmons, una coproducció de la Sala Beckett. Entre les obres que els propers mesos es podran veure al Centre Cultural, també hi destaca la producció L'Idiota, de Jordi Casanovas, protagonitzada per Ramon Madaula i Anna Saún. Pel que fa a les obres de producció cardedeuenca, el centre destaca Glups i Soroll de Talers. Glups, de la companyia Sifanofa Teatre, és una reposició de l'obra que Degoll de Gom va produir ara fa 30 anys. Molts d'aquests projectes tenen una vocació pedagògica i els seus responsables tenen la intenció de fer arribar les obres als instituts. És el cas de Sorolls de Talers, una producció d'artescena social. Aquesta obra convida a la reflexió sobre l'explotació laboral infantil i també femenina. Els instituts, el Pla Marcell i el SUI ja han mostrat el seu interès a col·laborar amb el Centre Cultural en aquests projectes. A banda de la nova programació, el Centre Cultural té també noves expectatives pel 2015. Seguint amb la línia del nou format del disseny, esperem que seguim creixent amb espectadors, que intentem arribar millor i més al nostre públic, a Cardedeu, però sobretot a la comarca, anant més enllà dels límits municipals, que és el que busquem una mica, i ser una mica referent comarcal. El CQK arrenca aquest primer trimestre de l'any amb un total de 17 espectacles programats, bàsicament de música i de teatre, acompanyats d'espectacles infantils i del multidisciplinar cabaret.